Hola, nens de primer i segon. Ja torno aquí amb un vídeo per aprendre la segona part de la cançó de l'avi mariner. Val? Abans de començar a fer la segona part, fem un recordatori de la primera. Ja ho faig a poc. Vale? Vosaltres havíeu de fer així. El que passa que jo no puc mirar les notes i fer tantes coses alhora, per tant, us deixo una mica sols. I si no, després quan ja les sapiguem totes, ja ho farem. Preparats? Comença amb un ting. Bé, relaxem-nos, respirem. Preparats per començar a cantar. Ting, 1, 2, 3 i... Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que se'n sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, que ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. Ara ve la segona part, vale? La segona part, escolteu-la una vegada. Diu així. Quan ell deixa el port, inflades ja les veles per llançar-se a la mar, diu adéu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal, i si m'heu de seguir podrem cantar, tot seguint el ritme de les ones del mar. Val. És llarga però és facileta. Ara ho anirem fent per trossets. Diu, primera frase, la lletra, quan ell deixa el port. Repetim, un i. Quan ell deixa el port. Ara amb melodia. Primer i una vegada. Quan ell deixa el port. Torneu-la a escoltar. Un i. Quan ell deixa el port. Repetiu vosaltres. Un i. Quan ell deixa el port. Molt bé. El que ve darrere d'aquí diu: inflades ja les veles per llançar-se a la mar. La lletra diu: inflades ja les veles. Repetim. Inflades ja les veles. L'avi ha preparat, no veieu que no està aquí? Ha sortit amb la barca, ha inflat les veles per llançar-se a la mar. Per llançar-se a la mar. Inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Això queda una mica estrany, però llançar-se. Passa que l'accent llançar-se a la. Enganxa el se amb a la mar. Llançar-se a la mar. Repetim, un i. Llançar-se a la mar. Tota la lletra, només la lletra. Inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Repetim, un i. Inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Molt bé. Jo crec que ho tenim, eh? Ara en melodia. No, estem aquí. Inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Escolteu una altra vegada. Venim d'aquí. Inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Repetiu vosaltres, va. Inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Vale, fem aquest trosset des del quan ell deixa el port, inflades ja les veles per llançar-se a la mar. A poc. Un i. Quan ell
algú necessita una repetició més, pot fer pausa al vídeo i tornar-ho. Però bueno, tirem una mica endavant, eh? Ara diu... Diu adeu als peixos, no temeu. Temeu de tema, de tenir por. Diu adeu als peixos, no temeu. A veure, repetiu. Un i. Diu adeu als peixos, no temeu. I això, amb música, escolteu, diu... Diu adeu als peixos, no temeu. A veure com fem, venim aquí i diu... Diu adeu als peixos, no temeu. Cantem-ho tots? Va, un i. Diu adeu als peixos, no temeu. I ara diu... Diu adeu als peixos, no temeu. Ja sabeu que jo... Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. La lletra és... Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. Ja sabeu que jo... Repetiu? Un i. Ja sabeu que jo... Molt bé. Ara l'altre tros. No us faré pas mai cap mal. No us faré pas mai cap mal. Repetim. Un i. No us faré cap mai... Ui, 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 que em lio, vull fer tant a poc. Ja sabeu que no us faré pas mai cap mal. Va, tornem-hi. No us faré pas mai cap mal. Cap mal és al final, eh? No us faré pas mai cap mal. Això, si ho dius a poc, lia més que quan ho cantes. Vale, ara diu... Diu adeu als peixos, no temeu. Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. És més fàcil dir-ho cantant que dir-ho a poc. Ja sabeu que ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. Venim d'aquí. Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. Repetim, va. Un i. Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. Vale, fem tot aquest trosset del... Quan ell deixa el port, inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Diu adeu als peixos, no temeu. Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. Què? Com ha anat? Bé? Ho tornem a repetir una vegada? Vinga. Quan ell, un i. Quan ell deixa el port, inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Diu adeu als peixos, no temeu. Ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal. I ara torna a repetir aquesta melodia explicant una altra cosa. Diu, perquè els peixos el seguien amb l'avi, i diu, i si em seguiu podrem cantar. I si em seguiu podrem cantar. A veure com repetim això? Un i. I si em seguiu podrem cantar. I amb música és... I si em seguiu podrem cantar. Ho repetim? I si em seguiu podrem cantar. I ara diu... Tot seguint el ritme de les ones del mar. Tot seguint el ritme de les ones del mar. Repetim? Un i.
tot seguint el ritme de les ones del mar. I en música seria... estem aquí... Tot seguint el ritme de les ones del mar. Tot seguint el ritme de les ones del mar. Repetim, i. Tot seguint el ritme de les ones del mar. I aquí s'acaba la segona part, que té una primera introducció de quan ell deixa el port amb les veles ja inflades per llançar-se a la mar i després, quan ja està a la mar, amb els peixos i tal. Fem aquesta última part amb les dues lletres, diu... Venim d'aquí... Diu adéu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal, i si m'heu de seguir podrem cantar, tot seguint el ritme de les ones del mar. Bé? Sí? Ara fem tota la segona part que hem après avui. Diu... Quan ell deixa el port inflades ja les veles... Va, i... Quan ell deixa el port inflades ja les veles per llançar-se a la mar. Diu adéu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal, i si em seguiu podrem cantar, tot seguint el ritme de les ones del mar. I anem al principi. Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos d'aigües, que ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. Bueno, Déu-n'hi-do, 12 minuts de vídeo. Això és gairebé una tercera part de la classe. Vale. Teniu aquesta activitat i les altres que us hem preparat. Doncs bé, que passeu una bona tarda i ens veiem al proper vídeo. Adeu!